El 2014 ha portat dues noves botigues al mercat municipal. La Bea i la Rosa són les propietàries de la fruiteria i l'herbolari que s'hi han obert recentment. Per tirar endavant aquests projectes, tindran el lloguer gratuït de la parada durant 3 anys i només hauran de pagar els costos comunitaris del mercat. Però tot i aquestes facilitats, consideren que el mercat necessita un major impuls. Està molt bé que facin aquestes facilitats, però una miqueta a través de l'Ajuntament també haurien de dinamitzar una miqueta més, doncs fent tallers, cursos, cridar la gent que vingui aquí. O sigui, i això s'ha de fer en conjunt amb l'Ajuntament i amb el grup de la gent que tenim parada aquí en el mercat. Jo crec que falta això, aquesta comunicació i començar a iniciar coses d'aquestes. Els paradistes tenen clars els principals reclams dels seus negocis. La gent va al mercat municipal per la qualitat dels seus productes i l'atenció personalitzada. En un moment on el valor de la proximitat torna a estar a l'alça, el mercat es presenta com a espai idoni per a fomentar un consum més responsable.